10.000 euros és la quantitat que el Parlament destinarà per adquirir una o diverses obres d'art inspirades per la pandèmia de la Covid-19. La cambra ha obert un concurs per seleccionar pintures, escultures o fotografies. Cada artista només podrà presentar una obra i el termini acaba el 15 de juliol. D'aquesta manera, la institució vol expressar el seu compromís amb els artistes afectats per la crisi econòmica motivada pel coronavirus. A més, serà un testimoni del moment crític viscut i un homenatge a les persones que van fer feina per superar-lo i, sobretot, a les víctimes. Aquesta obra que podem adquirir sempre ens recordarà aquesta pandèmia del Covid-19 de l'any 20. És la manera que nosaltres hem volgut col·laborar amb un sector que evidentment ha estat tocat de manera molt important. Des de la seva constitució, el 1983, el Parlament ha tingut un vincle estret amb el món artístic. Disposa d'una col·lecció de més de 300 obres d'art. Algunes pertanyien al Círculo Mallorquín i d'altres que s'han anat adquirint al llarg dels anys. El Parlament el que pretén és donar continuïtat a aquest mecenatge d'adquisició d'obres i al mateix temps augmentarà i podríem dir també que enriquirà el seu patrimoni, que recordem el patrimoni del poble de les Illes Balears. El fons artístic reuneix moltes figures des del segle XVIII fins a l'actual. Destaquen les pintures murals de la sala de les Cariàtides i l'imponent entrada de Jaume I a Medina Mallorca, les dues obres de Ricard Ankerman de finals del segle XIX. En els darrers 37 anys, la cambra ha comprat 11 pintures d'artistes contemporanis. El darrer, aquest, de Maria Carbonero, l'any 2011. 11 són també les escultures que té la institució, com ara aquesta fita de la paraula de Josep Maria Sirvent. Cada any 10.000 persones visiten el Parlament per conèixer els tresors que alberguen les seves parets.